Estem fent el que en diem la mostra de mercats de Nou Barris, que consisteix en oferir a tots els veïns doncs, unes degustacions d'aquelles coses que poden comprar i trobar en els mercats municipals. Aquest ha estat un diumenge que els comerciants dels mercats de la Mercè i la Guinagüeta han treballat per oferir els seus productes per una bona causa. Els diners recaptats es destinen a l'associació Can Ensenya per a joves amb discapacitat intel·lectual. Fem una degustació en només una col·laboració de 2 euros, cada mes és per a una entitat d'aquí del barri. És una cosa que ho fem a gust, és una col·laboració totalment gratuïta, però la fem molt contents, la veritat. L'origen d'aquesta mostra de mercats de Nou Barris va ser la inauguració de les obres de reforma del passeig de Vall d'Aura, que es va celebrar amb una mostra de productes de la mà del mercat de la Guinagüeta. L'any següent es va decidir incloure la mostra dins la festa major, vinculada al pregó, i s'hi va afegir el mercat de la Mercè. Aquesta és la 11a mostra de mercats que fem, conjuntament al mercat de la Mercè, que fa els 50 anys, i al mercat de la Guinagüeta, que farem la reforma. Ho fem molt a gust. En aquesta 11a edició, qui s'ha apropat a la plaça major de Nou Barris ha pogut escollir i tastar entre una varietat de plats cuinats als mercats de la Guinagüeta i de la Mercè. Cada val de 2 euros, un munt de propostes. Mira, tenim pa amb tomàquet i pernil serrano, pinxito de manxego amb codonyac, empedrat de bacallà, bunyols de bacallà, brocheta de salmó amb pinya, còctel de gamba, hamburgueses catalanes que hem fet de 2 colors, xistorra, bé, el noi aquest no el mengem. I broquetes de salmó, empedrat, cansalada, torrades de pa... Algú pot tastar-ho tot? Pues sí, me lo puedo comer todo. Muy bien, está perfecto esto, ¿eh? Muy bien organizado y muy bonito. A més, amb aquesta iniciativa es vol potenciar la compra de producte fresc i de qualitat que es pot trobar als mercats. Sempre és bonic sortir al carrer i tenir aquest contacte en directe i festiu amb la gent, que és el nostre públic.